d'aprovació inicial dels estatuts del Consorci de Turisme de l'Ajuntament de Sant Llorenç de Salassar, Son Cervera i l'Associació Hotelera de Cala Millor. Marga. Sí, gràcies. Bé, nosaltres avui ens hem proposat de la creació del Consorci Turístic juntament amb l'Ajuntament de Sant Llorenç i de l'Associació Hotelera. Tots els que estem aquí, jo crec que ja sabeu que era una proposta que fa estona que s'està fent feina. Això se va començar a fer feina la passada legislatura. Nosaltres ara vam anar agafant. De fet, aquest plenari crec que ja havia aprovat un ens de gestió mixta l'any 2009. I nosaltres el que fem és, a partir d'aquesta base, hem continuat fent feina, proposant per una sèrie d'avantatges que nosaltres creiem que guanyarà el destí turístic que ens uneix a tots, que és Cala Millor. En aquests avantatges nosaltres partim de la base de la gran quantitat de gens que intervenen en la configuració del producte turístic, tal com promoció, etc. Creiem necessari un model organitzatiu que asseguri la coordinació entre tots els que formen part d'aquesta cadena. La característica de la nostra zona, on la gestió del motiu turístic a més és compartida per dos ajuntaments, fa que aquesta col·laboració sigui simplement lògica. També creiem que una acció mancomunada per la gestió del destí turístic, del nostre, evidentment, fa que molts de projectes que en solitari són mals d'abordar siguin més fàcils de dur a terme si es duen d'una manera conjunta, tant en tema econòmic com en tema d'infraestructura com en molts altres temes. Crec important, sobretot, poder compartir coneixements, experiència i mitjans econòmics entre el sector públic i privat. No me'l volen privar en altres de l'experiència que poden tenir la gent que fa feina dins el sector hoteler i supos que ells també poden compartir molt dels nostres coneixements. Nosaltres sabem que moltes ciutats dins d'Espanya estan funcionant els consorcis. Barcelona, el País Basc, Còrdoba funcionen molt bé, els consorcis que se duen, juntament sector públic i sector privat. I el benefici és que també creiem que és que a poc, dins d'aquest consorci que ara comença, només a tres bandes, sí que donarà oportunitat que s'hi vagin representades també altres associacions, com puguin ser associacions de restauradors, de comerciants i de taxistes. I per molt d'aquests motius, després els objectius que té aquest consorci estan més especificats, és perquè nosaltres hauríem avui aquesta proposta per aprovar la creació del consorci. Els objectius que tindrà estan molt especificats en els estatuts, jo vaig passar còpia a tots dos, crec que els heu vist. Els objectius són molt variats, des de promoure activitats, incrementar la demanda turística, potenciar el sector turístic, gestionar instal·lacions i, bueno, estan perfectament explicats en els estatuts i és per això que nosaltres avui donem aquesta proposta d'aprovació d'aquest consorci. Bueno, nosaltres, la veritat és que les vegades que hem xerrat sempre de la possibilitat de crear el consorci de turisme és un tema que ho veiem d'una manera positiva. Crec que és una bona combinació el fet de que la part l'administració pública també doni lloc a la participació de l'empresa privada. El que passa és que sí que veure que entenem que hi ha algo que està demostrant que falta bastant de coincidència o de coordinació en les diferents parts que en principi està previst que formin part d'aquest consorci, perquè entre l'Ajuntament de Sant Llorenç, l'Associació Hotelera i l'Ajuntament de Son Cervera, creiem que no hauria de ser així que, per exemple, l'Ajuntament de Sant Llorenç hagi aprovat els estatuts en el mes de setembre de l'any 2011, que nosaltres estiguem en el mes de març del 2012 quan estiguem tractant realment aquest tema. No sé, jo me deixa com a veure un poc que hi ha, per lo menos, una falta de coordinació o de que no anem tots a una i que no caminem seguint les primeres passes que hem de donar, a lo millor ser més adequades que haguem d'anar de sa mà pràcticament les tres o les parts que haguessin de formar part d'aquest consorci. També trobam que no xerra per lloc del tema de la proporcionalitat. No sé si s'ha tractat i s'ha considerat que no s'havia de tenir en compte o si és un tema que no s'ha abordat. A lo millor la proporcionalitat de la diferència que hi pugui haver entre l'Ajuntament de Son Cervera i Sant Llorenç en quant a població i en quant també en el negoci turístic i sobretot en l'espai físic dedicat al turisme. Crec que falta definir un poc qui seran les persones, sobretot per part dels funcionaris, que intervendran en la gestió i la fiscalització d'aquest consorci. Tampoc no hem vist un pressupost inicial que mos pugui
al final sempre tot sabem que al final tot costa del bé. Tampoc no ho hem vist. Intencions a curt plaç tampoc no han tingut ocasió a lo millor de tenir a vegada que veiem l'objecte social i que sí que està bé i que és molt natural que marquem uns objectius a llarg plaç, però objectius a curt plaç tampoc no han pogut tratar ni veiem per lloc si hi ha alguna cosa previst ja immediatament, perquè el que sí que entenem és que una vegada això se posi en marxa i el conveni de col·laboració entri en vigor amb aquest, aprovant aquests estatuts, el que començarà a funcionar doncs, és la Junta General, el Consell d'Administració, el nomenament de gerent i començar a fer feina, perquè la veritat és que no tindria raó de ser constituir això per aprovar uns estatuts, considerant que això sigui una passa insignificant. Nosaltres ho veiem d'un altre punt de vista, que és tot el contrari, o sigui que aprovar els estatuts no és la primera passa i ja veurem després com ho anem adaptant, sinó els estatuts és aquí on hi hem de dedicar temps perquè és la fulla de ruta de del que volem fer a través d'un consorci. I el que sí que veig és que una vegada això protesti, com que la majoria d'acords que tinguin importància s'han d'aprovar per una majoria de 2/3, realment, a lo millor, com a Ajuntament de Son Severa, perdrem bastant de pes en poder decidir realment quines coses volem o no volem que se canalitzin a través del consorci. Entonces, jo crec que aquí és vera que ha passat molt de temps, que fa molt de mesos que s'enxerra o que enxerra amb altres, però trobem a lo millor una carència de dedicació i de profunditzar en determinats temes que consideram importants. En principi, crec que per aquesta falta de coordinació crec que valdria la pena que demà us poguéssiu explicar perquè no entenem el perquè de que l'Ajuntament de Sant Llorenç hagi fet amb una fetge, nosaltres tant de temps després i no sé si és que hi ha algo puntual que ho obliga. Algo puntual que vol dir, no. Bueno, està perfectament explicat. Nosaltres, falta de coordinació no la tenim. Vull dir, si des del moment que nosaltres estem descoordinats antes de posar-nos en marxa, no m'haguéssim parat en marxa, evidentment. Nosaltres, pràcticament que jo he començat a fer feina en l'Ajuntament, hem tingut reunions setmanals, quan només en les tres parts que conformaran aquest consorci. Que nosaltres ara aquí damunt la taula no posem exactament les bases que conformaran el consorci no vol dir que no estiguin xerrades. Nosaltres tenim perfectament xerrat en les tres parts de quina manera volen que funcioni. De fet, com t'ho has dit, ara això d'aquí se'ls posarà a exposició pública, des cap d'un mes se constituirà i nosaltres no ens posarem a fer feina. Nosaltres tenim perfectament aclarit entre nosaltres de quina manera ho volen fer. Hi ha coses que és cert que jurada que no ho podem decidir nosaltres abans. Nosaltres l'únic que podem fer és acordar de quina manera volen que estigui, quin personal creiem que hi podrà fer feina, que bueno, que t'ho diuen els estatuts, jo me demanes pel personal, a l'article 21, tenim que estaran els funcionaris públics de les administracions, seran secretaria d'intervenció del mateix ajuntament. És evident que qui ho diu, doncs és evident que nosaltres ho hem de complir. Tant el secretari com l'interventor d'un de dos ajuntaments, això decidirà la Junta General si se fa per períodes o de quina manera se fa, el Consell d'Administració serà el que decidirà els plaços i els períodes per estar especificat qui serà el personal que hi farà feina. Me demanava la proporcionalitat és un tema que s'ha parlat damunt la taula, està pràcticament clar, però que nosaltres ara no podem com dir-ho, nosaltres ara no ho podem definir, la Junta General i el Consell d'Administració que ho aprovarà, nosaltres ho podem haver xerrat, però no som nosaltres que li hem de donar conformitat amb això. Me demanaves que no anem a una, és el mateix que t'he dit antes, si nosaltres no anem a una, no ens posarem en marxa. El fet que l'Ajuntament de Sant Llorenç aprovarà els estatuts en el setembre, pues, jo t'ho vaig dir que ells tenen una informativa, ells per jo se van precipitar, però això no vol dir que no anirem a una. El van veure això quan en aquells moments encara no havia firmat el conveni. Se va xerrar amb ells, va dir, escolta, que ho ha aprovat els estatuts, nosaltres no els volem aprovar així. Nosaltres, bueno, hi ha d'haver un conveni firmat, no han arribat a segon quins acords i no ho volen fer fins que no ho tenen xerrat. El que hem estat xerrant durant tots aquests mesos
quan nosaltres hem considerat des de part de l'Ajuntament de Sant Cervera que totes aquestes coses estan perfectament definides com per nosaltres poder entrar a dins un projecte d'aquesta dimensió, és quan nosaltres hem decidit dur-ho. Però sempre xerrat en Sant Llorenç, dir setmanalment des de Sant Llorenç, i en Toni Sensós aquí, des de l'associació talera, volem estar reunint i tots aquests temes estan posats damunt la taula. No sé què més creus, Toni. Sí, a veure, en el que no deia de les classes, que és veure la proporcionalitat, no s'ha parlat, has de tenir en compte que a pesar que Sant Llorenç tingui moltes més classes, sí que l'Ajuntament de Sant Cervera, aquí també pot mirar per una banda o per l'altra, nosaltres tenim exactament els mateixos vats, que això també ja partim d'una base bona, des del moment que ell també ens podrien dir, escolta, tenim menys classes, tindreu menys vats. Nosaltres partim exactament en el mateix avantatge que l'Ajuntament, a pesar que tenim molt menys places que ells. I a mi, a més o menys, nosaltres no volem anar a des del moment que nosaltres podem començar a imatges, perquè per la menys els tres que conformem, creiem de veres que el que volem és parlar del destí turístic de cada ningú fins a la coma. No pensar, i per ell que serà més bo per Sant Cervera, que serà, evidentment, també hem de mirar com a municipi. Però, sí, però la base del consorci és cada millor, com a destí turístic, únic. Perquè us separa una frontera, però el turista que hi ve no coneix. No sap si això és nostre o això és dels altres. Per tant, sí que evidentment haurem de mirar que el municipi de Sant Cervera no se vegi perjudicat, però no és idea del consorci. Si idea del consorci és fer feina perquè el destí turístic millori. I a la millor haurem de, tant un com un altre, qualque vegada doncs, haurem de fer una passa enrere i dir, vale, ara això de millor està dins la seva banda, això està dins la meva, però ens hem d'oblidar d'això i hem de mirar cada millor com ho veuen els turistes, no saben de qui és cada millor. És així com nosaltres volem fer feina i és un pas esperit del consorci. Sense aquest esperit no té raó fer-ho. Sense aquest esperit podem fer feina com hem fet fins ara, podem fer reunions igual, i això és que, això està dins que té, ara no ho farem, això està dins que... No. Si no tenim aquest esperit nosaltres ara, els que hi som ara el tenim i pas te'l posam en marxa. Jo no el dut que l'esperit del consorci és anar en favor del turisme i en favor del municipi. Seria, bueno, no sé quina paraula utilitzar, que fiéssim un consorci amb una intenció d'anar en contra, però bueno. Ara, en quant a la proporcionalitat, jo també feia referència a veure, perquè veig que la Junta General estarà conformada per tres persones de cada ajuntament i tres persones de l'associació hotelera. I se... Però no sé si heu pensat en mateixes persones, qui poden ser del consistori, i per un altre costat, o si han de ser membres del consistori o no, perquè tampoc no l'hem pogut dilucidar, sinó que hi havia tres persones per part de l'Ajuntament, que no sabem, no sé si heu pensat en això, però el tema dels vots i el tema de la proporcionalitat també el millorava en aquest sentit, perquè, per exemple, en el consistori de Sant Cervera hi ha 17 regidors, perquè els habitants de Sant Cervera és més nombrós que Sant Llorenç, Sant Llorenç té més places hoteleres, l'Ajuntament de Sant Llorenç té més places hoteleres, però potser a nivell de censo també és menor, els consistoris són 13 regidors, no sé si demano, perquè com que no ho he vist reflejat, pues, ara si tu me dius que entre voltes tot això ja ho tenim tratat, el que m'ha faltat és informació a nosaltres, però potser tampoc no és important, però ho dic perquè és un tema que potser mereix el seu temps per pensar-hi, que no vol dir que s'hagi de fer d'aquesta manera, potser se trata i se decideix que no, només és que jo demano si són temes que s'hagin posat damunt la taula quan s'hagi fet. Per un altre costat, també és veritat que em diu que aneu coordinat, però la veritat és que si anant coordinats tenim aquests pues, més de diferència, la veritat és que és un poc preocupant. A part d'això, també és vera que sempre que han xerrat del consorci han xerrat precisament d'obrir la porta a l'empresa privada i a lo millor no s'ha estat molt ambiciós en aquest sentit. No sé si també heu tingut o heu posat damunt la taula per ampliar més aquest tema inicialment o... I sí que és vera que el que m'agradaria saber és que si teniu previst entre vosaltres temes a curt plaç, sí que m'agradaria que els mos expliquéssiu i potser tenir un element de judici per veure
quina és la bondat o la urgència de començar amb un tema o amb uns altres, perquè te dic que al final una de les coses que també sol ser bastant important cada vegada que hi ha un projecte d'algo és tenir un pressupost. Jo sé que a vegades vosaltres en això no li donem molta importància, però com que no, ja ho sé, però és que al final qualcú ha d'acabar pagant els patos, i sempre solen ser mateixos. Seria molt important si hi ha algo previst a curt plaç, saber algo de números i veure de quina manera podrem arribar a fer front a lo que això ja no donarà. Mira el que t'he dit, nosaltres ens volem que ens prenguem clar, que haguem decidit que més o menys està clar serà quan el consorci estigui creat, quan t'informarem de totes aquestes coses, evidentment estan xerrades. La de la proporcionalitat, evidentment, s'ha posat damunt la taula. A Son Cervera no li interessa. És un tema que s'ha discutit i és un tema on aquí sí que nosaltres també la millor millorem, que Son Cervera no hi surti desfavorit perquè la millor té menys places, però també hem de veure que és també la millor llevar en un futur el consorci vol dir un tipus de gestió de qualsevol servei, també la millor te poden demanar és que jo vull ara tenir més vots o més ingressos, no ho va prescindir perquè la millor ells també cobren més per aquest servei. S'ha de xerrar bé i ho estem fent, nosaltres sí ho estem fent. De l'empresa privada no se n'ha parlat, en un principi va vist en els estatuts han de ser associacions sense ànim de lucre, que sí que pensam que són representatives a dins el sector i no es poden ajudar igual. El tema del pressupost no està definit en números, el que sí que està clar que el pressupost serà un tant per cent, cada ajuntament portarà un tant per cent de la partida que se dedicava a la regidoria de turisme. Per tant, no costarà més, no tindrà més cost que el que pugui tenir fins ara. Un tant per cent que nosaltres decidirem quin ha de ser, va ser amb els objectius que m'han marcat cada any en el pressupost, sí que farem un pressupost i aquest serà el pressupost que haurem de seguir i no en sortirem d'aquest pressupost. Per què ho deia? Bé, sí, que avui només aprovem els estatuts. Evidentment, totes les teves preguntes quedaran contestades una vegada el consorci estigui creat, amb nosaltres publicarem i se sabrà exactament totes les bases. Però que sí que no aprovem els estatuts i no mos hem segut a fer feina i ja ho veurem com parteix. No, des del mes de juny fins avui, que una segona manera han passat 10, fem feina cada setmana quan no més. Vull dir, està perfectament coordinat i xerrat. M'agradaria afegir una cosa, quan diu que això que està xerrat i que decidirem, ho decidirà el consorci? Exacte. És el consorci que ho decidirà, ja no serà l'Ajuntament que ho decidirà el consorci. I nosaltres, per descomptat, que en principi pensam que si tot això està tan xerrat i no podem arribar a aquesta informació, doncs hem d'entendre també, per allò que veiem reflejat, que hem de tenir un poquet... Nosaltres mos estendrem inicialment en sol apoyar això perquè entenem... No, dic que inicialment mos estendrem amb aquest tema perquè entenem que hi ha coses que se podria potser haver avançat un poquet més i creiem que és una passa prou important el fet d'aprovar els estatuts perquè, repeteixo el que he dit antes, que és el marco legal i és el que marcarà la manera de fer feina i té prou importància com per haver valorat, per haver pogut assumir exactament fins a on volem participar i fins a on volem arribar a el que ha de ser llavors les regles de joc i les regles que haurem de seguir en el futur, perquè una vegada donant la passa d'avui, el que sí que és vera és que deixem en mans del consorci moltes de les coses que potser avui encara poden decidir aquí, però que a partir de l'endemà ho decidirà el consorci i en el consorci realment ja només serem una tercera part de les dues terceres que se necessiten per prendre les decisions. Entonces, crec que val la pena que l'Ajuntament valori, o que l'Ajuntament i el plenari sobretot, valori suficientment si les regles del joc estan d'acord amb el que volem o no volem participar en aquest tema. Que no, que repeteix, jo no ho veig que sigui dolent, només és que potser ho veig no insuficient, però que sí que potser se podria ser un poc més clar o poder-ho aprofundir un poc més. Bé, el que hem dit, avui aprovem els estatuts, tot l'altre, tu mateix hem dit tantes, no sabem nosaltres que ho decidirem, ja serà
Està parlat, però serà el que publicarà i el que donarà a conèixer, els consorcis serà el que donarà a conèixer les bases que el regularan i de quina manera se farà feina. Partint de la base que des del PSC Esquerra estem a favor de la creació d'un consorci, trobem en falta una altra part indispensable al nostre parer en aquest tema, que no és més que l'oferta complementària, les petites i mitjanes empreses. Una vegada més, obviades o oblidades per part d'aquest Ajuntament. Desgraciadament, el que ens transmet això és que aquest Ajuntament té una especial antipatia per tot el que sigui petita i mitjana empresa del nostre terme municipal. A més, creix la sospita que vostès pensen que les pimes no representen més que un percentatge minúscul de la nostra societat i que, com que no tenen associacions fortes, no importa tenir-los en compte. Tal vegada, esperen afegir-los després d'haver conclòs l'aprovació d'aquests estatuts. O sigui, quan està tot fet, i si no els va bé ja ho veurem, no sigui cosa que donin problemes. No se fan així les coses. Per això no oblidar també que un turista quan ve al nostre municipi no només s'endú sensacions positives o negatives quan ens referim a infraestructura pública o hotels, sinó que també, i podria dir, malgrat els pèsics alguns, també interactuen amb els negocis de la zona i per tant també s'endú un caramull de sensacions a casa seva gràcies a treballadors i empresaris de la zona. Potser seria necessari que vostès entenguin d'una vegada per totes que les empreses i empresaris estan cada dia més ofegats i que potser seria interessant que ells també rebessin una certa ajuda, però sobretot es sentissin escoltats i que es compta amb ells, cosa que no ha estat així en les negociacions d'aquests estatuts. Nosaltres volem votar a favor del consorci, evidentment que sí, però demanem que es deixi al damunt la taula per incloure les empreses en una negociació que creiem tenen dret a participar com a part indispensable del nostre municipi i sobretot com a part que s'ha guanyat a pols durant anys i anys de duríssima feina. No s'enganin, no bastarà un gran consorci entre hotelers i administració per salvar aquesta difícil situació sense tenir en compte les empreses. Finalment dir-vos que no votarem en contra, però en cas de no tenir en compte els punts que consideren fonamentals per a la resolució definitiva d'aquest tema, tampoc no podrem votar a favor d'aquest punt i per tant vos abstindrem. Referent a una cosa que ha dit Marga abans, jo recalcaria també el que ha comentat en Jaume. Vull dir, aquests estatuts seran la base on se recolzaran totes les decisions posteriors. Jo entenc que vosaltres podeu incloure després associacions o comerciants a posteriori, però el que és obvi és que el més important, el gruix, el tronc, s'està decidint ara mateix. I és ara mateix que aquests comerciants i aquestes associacions haurien d'haver participat en la confecció d'aquests estatuts. No tens res més a dir. Bueno, gràcies, Rafael. Que fa l'enveu que ara s'aproven els estatuts, però els estatuts sí que és una part del gruix, però si ara, per exemple, quan està conformat el consorci i, com te diu l'article 5, se podran incorporar com a membres de ple dret altres institucions públiques o privades que sense ànim de lucre persegueixin la finalitat d'interès públic concurrents amb les entitats fundadores, s'hi podran incorporar. Aquí t'està dient els objectius del consorci. Una vegada el consorci estigui conformat, qualsevol opció, qualsevol promoció, qualsevol acte, activitat, decisió que se vulgui prendre, ho podrà fer exactament. Aquí s'estan sentant les bases, però tot el que és després de la feina, des dia a dia, el pressupost, el pla de feina, ho anirem fent anualment. La gent s'ajunta, s'organ de gerent, si hi ha un gerent, s'organ d'administració, si hi ha un organ i s'ajunta general. Serem els que nosaltres confeccionarem el pla de feina de cada any. Per tant, aquí te senten més que res unes bases legals i que te diu què és el que volen fer i de quina manera ho farem. Però si, per exemple, una associació d'empresaris s'hi vol ajuntar o s'hi vol adherir l'any que ve, ho diem, tindràs el mateix dret que tenim nosaltres. Nosaltres el que farem serà posar en marxa un pla de feina per un any, aprovarem un pressupost, mirarem com ho hem de fer, tindrà exactament el mateix dret i podrà prendre part de tota la decisió que s'aprovi del consorci. No crec que sigui vera que diguis que aquest Ajuntament s'alvirà com sempre de la petita i mitjana empresa. Jo, des que he començat a fer feina, m'he reunit setmanalment amb l'associació hotelera i he fet grans esforços per reunir-me amb associacions de restauradors i comerciants sense massa èxit. Jo he estat xerrat, però cert, jo he tingut reunions on les deman participació i els mateixos m'han dit, Marga, jo t'ho puc participar, però fins a un punt. Necessitam participació absoluta. En veure que ara hem començat a xerrar amb associacions i els estem demanant més col·laboració i per això sí que partirem. Però les primeres paraules, les primeres frases quan me'n van veure era
que no teníem massa ganes de col·laborar, no teníem el meu pesat, perquè el que cercam, juntament amb comerç, nosaltres el que volem, veurem-nos amb associacions, jo el que m'agradaria, veurem-nos amb les associacions que has, no? Que és el que he cercat, igual que fem amb l'associació hotelera, i no haver pogut aconseguir, i no perquè jo no ho hagi intentat, i això te podrà corroborar totes les associacions amb les quals m'he vistes. A mi no hi ha res que no faci de ganes que per participar en totes les associacions que tenen a veure amb el sector turístic de cada Mallorca. No hi ha res que no faci més ganes que això. El dia que elles tinguin les mateixes ganes que jo, faran la mateixa feina. A veure. És evident que punts com per exemple on posa el conveni de col·laboració, diu es comprometen a la promoció i el desenvolupament de la destinació turística, mesures de col·laboració, aconseguir una major eficàcia, és necessària una labor de coordinació, jo amb això n'estic totalment d'acord. Vull dir, és més, faltaria més que no fos així. Vosaltres mateix que vos heu assegut per, o heu intentat xerrar amb comerciants. Mira, escolta, si vosaltres mateix que heu xerrat amb un comerciant, amb un... Associacions. Hi ha dues associacions de comerciants, vos ho record. També vos record que l'Ajuntament també, també vos record també que l'Ajuntament també pot col·laborar amb la fomentació de l'associacionisme, cosa que tampoc no és així, i si veieu que vos heu reunit amb un comerciant jove en Navidad 21 que no saben, ni tan sols saben, de la creació d'un consorci. Evidentment, quants de hotels saben que s'està creant un consorci? Tots, evidentment, tenen una associació forta, faltaria més que no fos així, però els comerciants a dia d'avui, la immensa majoria no té coneixement de que s'està creant un consorci. I aquí estem xerrant de moltíssimes empreses, de moltíssimes de persones, de moltíssimes persones que també tenen treballadors en el seu càrrec. Per tant, és fonamental. Vosaltres mateix que no hi ha associacions, és que poder-vos adreçar. Mentida, n'hi ha dues. I n'hi ha una d'elles dues que, escolta, mos consta que no en té constància de que s'hagin fet reunions o que se l'hagi convidat a anar a cap reunió de la creació del consorci. Ni tan sols tampoc han anat a les reunions. Jo també hi ha un altre punt que diu que hi ha coses que estan xerrades. A nosaltres, sincerament, tampoc no molt val que hi hagi coses que estan xerrades. Jo crec que les coses han d'estar escrites. No podem aprovar amb coses xerrades i bueno, aire. Jo entenc que hi ha bona voluntat per a les tres parts, però això no molt basta. Nosaltres hem convidat a totes les associacions, no a les reunions del consorci, evidentment, a fer reunions per veure com podem fer feina dins el món del turisme d'una manera junts. Jo, per exemple, ara encara ahir, jo com comprendràs, nosaltres necessitem des de l'Ajuntament a la millor tenir contacte amb associacions. Jo des de turisme no me'n puc anar a atendre una per una, no ho puc fer. Quan una associació, quan més forta és més fàcil dirigir-te a ell, tens una persona que fa difusió de tot el que tu li proposes, i el que intenta, nosaltres hem intentat amb l'associació de restauradors, les dues associacions de comerciants, inclús amb els taxistes, per de veure de posar-nos en marxa. Jo te posaré un exemple molt clar. A part d'intentar contactar amb associacions, que ara tot dic tot això arrel de lo que tu deies, a mi m'encantaria fer feina amb associacions i m'encantaria que formessin part del consorci en un futur. Nosaltres estem fent un sistema d'implantació de qualitat en el qual sí que se van enviar 570 sobres dirigits a cada un dels empresaris individualment, i jo també hi havia 4 ahir. No, necessitam la col·laboració de part de tots dos. No, si un cerca i l'altre no, no és molt mal de fer. M'encantaria. Saps perfectament, no sabeu perfectament, que ara mateix tampoc no és un moment on els empresaris vagin a anar a massa reunions. Era mitja hora, bueno, no és un tema de discutir, no és un tema de discutir. Ara precisament és quan està, però bueno, és un tema de discutir. Nosaltres, ja t'he dit, nosaltres tenim perfectament decidit, o no perfectament decidit, la part més important, la part econòmica, la part de quina mora no ho volen dir, està decidit, és veritat que no està escrit, però ha d'escriure. Ara avui només aprovam els estatuts, Rafael, una vegada estigui conformat el Consell d'Administració, serà el que redactarà exactament la manera de fer feina. És la proposta que nosaltres vols fer.
No, més feien referència a el que has insistit un parell de vegades en què vosaltres ho teniu decidit. Jo és que el que m'agradaria que vosaltres també entenguéssiu és que vosaltres ho teniu decidit, ho sabem ara perquè mos ho deus, però el que veiem han tret les objeccions a el que veiem escrit. El que vosaltres teniu decidit ho sabeu només vosaltres, i avui el que feis és demanar el nostre apoyo a algo que només sabeu vosaltres. I supos que també enteneu que nosaltres, amb aquestes circumstàncies, a lo millor no podem arribar en aquest punt. Més que res perquè a vegades estem escaldats de les vegades que vos han donat o que haguem pogut donar el lot de confiança en aquest sentit. Per això, preferim veure les coses escrites i saber-les antes de poder donar un vot favorable. Ja que ho teniu tot tan decidit i que ho teniu tot tan tratat, a lo millor podríeu dir, per exemple, la gent que formarà part de la Junta General i del Consell d'Administració, no ho podeu dir. Perquè si ho teniu tratat i ho sabeu i això, jo veig en els estatuts que prou importància tenen, perquè és el reglament que haurà de funcionar, per això té la importància, però no d'una manera o d'una altra, que hi ha aquestes persones que conformaran la Junta General i les persones que conformaran el Consell d'Administració. Jo supos que vosaltres ja sabeu qui són aquestes persones que han de conformar aquest òrgan col·legiat del Consorci. Jo sé que conformaran el Consorci, la presidència serà un dels dos bandes encarat a rotatori per un període de 2 anys, 3 vocals, 2 en representació de l'Ajuntament, 2 en representació de l'Ajuntament de Sant Cervera, 2 Sant Llorenç i 2 de l'Associació Hotelera. Això sabem de moment que és el que aprovem. L'altre ho decidirà una vegada creat el Consorci. De moment aprovem això, que és el que compta. T'ho convidem a tu, Jaume, i si t'ha agradat el contingut però no la forma, Jaume, no ho sabem, estem aprovant això, aquí diu, no, t'estem dient dos membres de l'Ajuntament que representaran l'Ajuntament, tenés el representant, està perfectament. És que jo no sé... És que potser la seva posició pot formar part dels meus acords. Evidentment. Ah, és que no t'ho han decidit. Ja no m'ho han decidit. A lo millor una de SOAC. Què parla? En parla de SOAC. No hi ha posat en parla l'altre, pel cal. Fa il·lusió. No sé, Jaume, està perfecte. El que provam és el que surt aquí. Jo he explicat si hi ha el Consorci, evidentment, i de quina manera volem fer feina. Però avui aprovam això, que és el que està aquí escrit. Jo m'ho he intentat explicar, quin és l'objectiu i què és el que volem aconseguir en el Consorci. Crec que ho coneixem tots. Crec que ho compartim tots. Jo estic contenta si tu me dius, jo en el contingut no estic d'acord, però no estic d'acord amb la forma. No basta, estic ben contenta. Repeteix que en aquest sentit, com que dius i repeteixes que teniu coses tratades i que teniu coses tratades, en el final no m'ho adelantes ja, la cosa tratada. Perfecte. Molt falta informació. Passant a votació. Vots a favor d'aquest punt? Perdona, en Rafael, havia de demanar que quedava de mossegar una sobrida de votar. Ah, sí. Vots a favor de que... el Consorci que hi ha... Tothom estarà convidat forma part d'aquest consorci. Tothom, no fa falta que això de l'anunci tan. Aquests estatuts emparen que qualsevol persona podrà formar part, a qualsevol moment. I si el volen formar d'aquí 10 mesos, vendran, s'ajunta o negociarà o no es posaran d'acord i hi entraran tots. Jo estic dient, demano deixar el Montse Caldo perquè estic dient que la creació d'aquests estatuts hi hauria de begut les associacions de comerciants o els comerciants.
És això el que jo estic demanant. Perquè potser que algun d'aquests punts que reflexen en aquests estatuts, possiblement que les associacions de comerciants pues, no els hi va bé, o tenen una altra idea de com s'hauria de desenvolupar, no ho sé. Vots a favor de deixar-ho damunt la taula? Vots en contra? Vots a favor d'aprovar aquest punt? Vots en contra? Abstencions?